Hola, bona tarda. Avui a Ripocal us parlarem sobre els robots quirúrgics, l'advocat espanyol i els aliments que prevenen el càncer. També parlarem dels nous events i les noves pel·lícules que sortiran al cinema. Hola, soc l'Ivan i us vaig a parlar de les noves notícies. Espanya és el principal productor d'un superaliment. L'advocat està de moda. El consum d'aquesta fruita, les bondats ja coneixen a l'Amèrica precolombina. S'ha vist impulsat per la proliferació de les tendències de recerca, de les dietes més saludables i l'exposició que li han ofert a les xarxes socials i els influencers. Mèxic, amb 22.489 tones d'advocats cultivats al 2008, és el principal productor mundial, però Espanya encara de lluny amb les seves 74.000 tones. Va augmentar aquest any la seva producció en un 25%, segons les dades de l'Organització Mundial de l'Advocat, WHO en les seves sigles en anglès. Hola, soc l'Hector. Sabeu que hi ha molts aliments que prevenen el càncer? Us anem a dir uns quants. El tomàquet, La magrana, el cafè, la llet, les prunes i els préssecs, les nous, els ous, l'orègan el bròcoli. i per últim, el té verd. Us vaig a parlar d'un invent que ja existeix i arribarà dintre de poc als hospitals. Són els robots cirúrgics. Aquests nous cirúrgics redueixen fins a 3 vegades la reducció de l'incisió necessària per operar. Us anem a dir dues curiositats. Els ulls d'un hàmster es poden caure si els poses mirant cap a baix. I un koala pot estar tota la vida sense beure aigua. Hola, soc l'Eiman. Us vaig a dir un dels pròxims concerts. El 25 de gener a les 19 en el Palau Sant Jordi haurà un concert de Joaquim Sabina i Manuel Serrat. Hola, soc la Cristina i us vaig a dir les noves pel·lícules d'aquest mes. Sonic, la pel·lícula. Aves de presa. Las aventuras del Dr. Dolittle. I el hombre invisible. El temps. Dilluns plourà. Dimarts plourà. Dimecres plourà. Dijous xafarà. Divendres nublat. Dissabte nublat i diumenge solellat. I per últim, la nova cançó de J Balvin, Morado. Adeu i fins altre dia. Hola, jo sóc el Marcos i ella és la Lucía. I Avui us portem un plat fantàstic, que és una hamburguesa. Aquests són els ingredients que farem servir. Oli d'oliva, ceba frita, pa d'hamburguesa, ketchup, enciam i hamburguesa. Ara fiquem l'oli d'oliva a la paella. Ara que un cop l'oli ja està calent, fiquem les hamburgueses en la paella. Jaume, Sí, amb les coladors. Mentre que s'està fent l'hamburguesa, fiquem l'oli d'oliva al pa. Ja hem terminat l'hamburguesa. Ara és hora de muntar l'hamburguesa i emplatar. Ara
fiquem el ketchup. Ara, la ceba. Ara fiquem una mica d'enciam. I ara el pa. I ara és l'hora de decurso. Mengeu lentament. Recordeu, no és una carrera. Adeu! Avui estem a l'escola en Cercle B, que està a Ripollet, per entrevistar el Jordi Creus i la senyora Remei. Aquí us deixem les entrevistes. Hola, avui estem a la botiga Creus per entrevistar el Jordi Creus. Bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Com vas començar a jugar a bàsquet amb el teu germà? Amb el meu germà, quan teníem 6 anys, primer ja abans al pati de casa i després ja a l'escola. Qui et va inspirar a jugar a bàsquet? Nosaltres veníem d'una família de gent que havia jugat a bàsquet. El meu pare hi havia jugat amb la selecció catalana en aquells temps. Tinc dos tiets que van ser fundadors del bàsquet aquí a Ripollet. I això va inspirar una mica que nosaltres poguéssim jugar a bàsquet. També anàvem a l'escola Sant Gabriel, que l'esport que es feia era el bàsquet. Tot i que, com a tothom, també ens agradava molt el futbol, i ens agrada. Com vas pensar la idea de fer una botiga? Quan un va jugant a nivell professional també pensa què faré després. Jo vaig fer estudis de ciències de la informació en aquell temps, però la idea de seguir vinculat a l'esport em semblava que podia ser interessant i de fet m'agradava, i per això vam acabar amb la botiga d'esports. Tens una tenda molt bonica, Moltes gràcies. Com li van posar el sobrenom Chichi al teu germà? Caramba, això ho desconec. Clar, estem parlant de fa molts anys. Jo sé que va ser un company d'equip quan ell jugava a Hospitalet, però ben bé el motiu no el sé. Això li hauríem de preguntar amb ell, si és que ho sap. Qui us va donar l'oportunitat de jugar a bàsquet? L'oportunitat? Bé, l'oportunitat te la vas guanyant tu mateix, ningú regala absolutament res. Aleshores, jugant primer a l'escola, després aquí al Ripollet de bàsquet, i mica en mica anar millorant, un va agafant oportunitats. Com vas aconseguir jugar a la Lliga ACB? Bé, abans de l'ACB hi havia la Lliga Primera Divisió, que es deia, que l'ACB és una lliga que es va fundar a posteriori, no? A la màxima categoria jo hi devia arribar amb 21 anys, vaig estar-hi en total 10 anys. Com vaig arribar-hi? Com deia abans, progressant mica en mica. En quins equips vas jugar? Jo, el que és ACB, he jugat a màxima categoria nacional, no? Hospitalet, Granollers, 9 anys a Manresa, i després vaig jugar amb el Canoe de Madrid, però aquests equips ja no estaven a l'ACB, vaig jugar també a Badajoz, però amb unes categories inferiors. A l'època que jugaves a l'Hospitalet, vas guanyar algun títol? No, jo normalment he jugat amb equips de la meitat de la classificació, amb la qual cosa, amb aquests equips, l'important per nosaltres era salvar la categoria. De títols ni somiàvem. Vam arribar a una final de la Copa Príncep d'Astúries una vegada, però la vam acabar perdent.
hagués sigut el títol que com a equip petit haguéssim aconseguit o important. Quan et vas retirar del bàsquet, vas entrenar algun equip? Vaig entrenar aquí a Ripollet amb uns nens, vaig estar un parell d'anys, i també a Montcada. En quins dels equips dels que vas jugar et va agradar més? A Manresa, evidentment, vaig estar 9 anys i bé, allà quan un segueix en un lloc és perquè s'hi troba a gust, em vaig trobar com a casa i per mi és com una segona casa. Quants títols vas guanyar en tota la teva carrera? Com t'he dit abans, de títols pocs. Quan jugava a minibàsquet a l'escola sí que en guanyàvem, amb els juvenils i coses així, però a nivell professional no. Fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies. Aquesta ha sigut l'entrevista del Jordi Creus. Ara us deixem l'entrevista de la senyora Remei. Com ha canviat el poble des de 1970 al 2019? Molt. Molt. Ha canviat molt. Perquè quan jo vaig venir de pisos no n'hi havia cap. O sigui que hi ha regoites, sí n'hi ha. El camp de futbol estava aquí baix, allà on hi ha el Mercadona hi havia el camp de futbol. I prou. I un camp que mira, entraves i ja... Vas anar a l'escola al Sant Claver? Si vas anar a l'escola al Sant Claver. Perquè jo sóc de Marrampinyo, sóc de Montcada i vaig venir cap aquí a l'any... Espera't. Vaig casar el 40. Sí, vaig casar el 40. El 41 va néixer el meu fill, gran, que ara farà 70 anys. Aquest any que ve farà 70 anys, el meu fill gran. Tens més fills? 5. 5 fills, 9 nets i 5 bisnets. Estan tots allà, si els voleu veure, estan tots allà. Jo coneixo una. Coneixes amb un? La nena que hi ha. A l'Alèxia. L'Alèxia és filla del... Bueno, el seu avi és el segon meu fill, el que es diu Lluís. Lluís Espàrrec. A què jugaves quan eres petita? Com? A què jugaves quan eres petita? Oi, doncs mira, llavors, oi, mare meva, jugàvem al carrer que res. Jugàvem a res. Com era el poble al 1970? El 1970, doncs, ja us he dit, sense pisos i sense res. No hi havia cases, no hi havia. Cases sí. Clar, hi havia cases i el carrer del Sol, doncs, sempre ha sigut el carrer del Sol. Vas viure? El van voler canviar una vegada, quan van entrar els nacionals, el van voler canviar, però després el van tornar a posar al carrer del Sol. Vas viure la postguerra? Un raig, perquè de la guerra, a la guerra jo tenia, quan va estallar la guerra, jo tenia 9 anys, 10. Vaig viure els 3 anys amb el meu pare, a punt de marxar sempre, perquè tenia por que el vinguessin a buscar, perquè el meu pare era d'Ajuntament, quan va estallar la guerra, era d'Ajuntament a Montcada. I els van matar tots a l'Ajuntament de Montcada, 21, i van deixar amb ell i el seu germà, que ell era l'alcalde de Marrampinyo i el seu germà era l'alcalde de Vallançana, perquè el meu pare era fill de Can Rata, de Vallançana. Si aneu per la carretera aquella que va cap a Badalona,
veureu un retrato que diu Can Rata. Doncs allà va néixer el meu pare. Quan va acabar la postguerra, tenies bona alimentació? No, teníem res. Tenia un germà que quan va acabar la guerra tenia 1 any i mamava. I la llet de la mare és dolça. I quan li havíem de donar llet amb ell, perquè l'havíem d'ajudar, fotia uns crits, si haguéssiu sentit. Quan bombardejaven, que tancaven els llums perquè bombardejaven. Fins aquí el nostre programa. Esperem que us hagi agradat. Fins aviat. Benvinguts a la diversió del claver, un concurs que faran. Aquest nen es diu Dudu i té 11 anys, aquesta nena es diu Yanira, que té 11 anys, i aquesta nena es diu Lucía, que té 11 anys. El que teniu que fer és una tombarella, marcar un gol, saltar al mur 2 cops, buscar un joc de pistes, buscar el pont, posar les xancles fent a les rodes i us preguntaré 3 preguntes. Lucía, preparada? 1, 2 i 3. Comença. Ara marca un gol. Salta al mur 2 cops. Llegeix la pista. Búscala. No, esa no. No. No passa res, Lucía. Ara te tinc que fer unes preguntes. Per què Doraemon té por als ratolins?
que per què Doraemon té por als ratolins. Perquè és un gat. Quants ulls té l'aranya? 3? Hi ha 5 germans. 1 balla, 2 cantes, 3 juga als escacs, 4 juga a futbol. Què fa el 5è? Hi ha 5 germans. 1 balla, 2 canta, 3 juga als escacs, 4 juga a futbol. Qui fa el 5è? Escacs. Ara començarà la Yanira. 1, 2 i 3. Comença, Yanira. Marca un gol. El mur salta 2 cops. Ahora llegeix la pista. La pista. No, llegeix la pista. Està per a baix, Yanira. Per de baix. Abajo, Yanira. Aquí. Por aquí, está por ahí. Aquí. Por aquí, está por ahí. Molt bé. Primero, tira de esta. Vale, la vas a comprar. Esta, tira. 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 Vale. Vale, Yanira. Posa't les xanques i el caig. Aquesta prova és una mica difícil. Ajuda-la, Unai, sisplau. També li està costant fer aquesta prova. Si no sóc jo.
pots. Molt bé. Molt bé. Vale. Aquestes són les preguntes. Hi ha 4 aranyes. Quantes potes tenen? Les 4. Sí, 4 aranyes. En total 24. Vale. Quin animal ha nascut de color blanc i després es posa de color rosa? No la saps? Vale. Endevina ja. Un home va caminant amb la seva mascota. Què animal és? Ja ho t'he dit. Ja què? Ja t'ho he dit. Un home va caminant amb la seva mascota. Què animal és? L'home? Vale. Aquest nen es diu Dudu i va començar. A la 1, 2 i 3. Comença Dudu. Xuta un gol. Salta al mur 2 cops. Molt bé, l'ha fet. I ella és la... Vale, ja l'ha encontrat, no sé una pista. Fíjate bien. No la veu, la pista. Vale, no l'ha encontrat. Tienes que buscar una pista que esté por ahí. ¿Vale? En un d'aquests bancs estaran... Vale. I és la... No. Vale, ja l'han encontrat, aquesta pista. La pista, Dudu. Vale, ja l'han encontrat, la pista. Vale. Molt bé. Ara ha posat les xanques i el cas, sisplau. A veure si aquest concursant li fa bé. Vinga, Dudu, tu pots? No passa res, Dudu. Tu pots. Molt bé, Dudu. No passa res, aixeca't. Va, l'altre. Va, tu pots. No passa res. Tu pots. Vamos. Corre, corre, corre. Vamos, tu pots. Molt bé. Baixa. Vinga, que te faig 3 preguntes. Quan han nascut té 4 cames, després 2 i al final té 3. Qui és Dani Rovira?
En quin curs es fa el votebol? Quart. Ha quedat Yanira amb 17,4 segons. En segona posició, Dudu, amb 6 minuts 54 segons. I la primera, Lucía, amb 5 minuts i 33 segons. Lucía, has guanyat un viatge a Miami. Hola, benvinguts al nostre documental sobre les diferents reaccions. En aquest documental el que farem serà agafar a nens de diferents edats i veure com reaccionen a les proves que li poseu. El nostre company Pau us explicarà a vosaltres i als nens què faran a les proves. Us deixo en el nostre company Pau i 2 nens de primer. Yo me siento aquí para que me vean más. No, al medio se sentará. Doncs us posarem 2 vídeos. Un és de risa i l'altre de por. Ay, ya no sé cuál es ese. Ya sé cuál es ese que te mete eso adentro y sale una cosa con blanca. Le he visto un día en un... Hola. Hola. A ver. Oh, esos son chistes, ¿eh? Chistes. A ver, este es de miedo. De risa. Els que participaran a la següent prova són el Sebastián i l'Ainoa de segon. ¿Por qué? ¿Qué vamos a hacer con esto? O cosas. Ahí dentro. A ver, bueno, hem de fer alguna cosa. 1 minut i us deixo amb aquests regals que són per les meves companyes. Sí, creo que sí. Dale un momento. ¿Es la fija abierta al todo? Vale, pues queda. No pasa nada, queda. ¿Es un cagatío esto? Seguro que puede ser un cagatío pequeño. ¿Qué puede ser así? ¿Cómo? ¿Eh? Pero no. Ya ve. Duro. Creo
Un pastel. Era verdad, nos iban a grabar. No. ¿Qué hay? Hay una cosa marrón. A ver. Nos tienen enjaulados. Nos están grabando, y si nos graban así, nos graban todo con él. ¿Nos están grabando? No. Ens guardas els regals. Yo creo que es una caja de bombón. ¿Qué pensás que si s'agradaria? Que mira, está blandito. Está He pensat que si s'agradaria que ens donéssim els regals. ¿Lo abrimos? Mira, ¿Cómo? pues rompes el papel, mira, así. Venga, mira. Purpurina. Venga, Sebastián, por favor. ¿Os agradan els regals? A mí no. Porque a mí no me grabe. ¡Tía! ¡Jaume! Els que participaran a la següent prova són 2 nens de tercer i 2 nens de P5. Aquesta prova passarà al pati. Hola, Pau, anem a fer la prova? Sí, Marian, anem. Nens, ara vinc. He d'anar al lavabo. Pero... ¿y aunque? Con lo que queráis, con los neumáticos, pero dentro de aquí. Ah, pues hago esto. Pues hago esto. Imagínate que venía el Blas. Imagínate que venía el Blas. No, ya, no. Imagínate, éramos hermanos y hermanas. ¿Cómo? ¿Qué es eso? Oh, yo también. Mira, yo. Ah, vale. Mira. Mira. Ya. Ahora no sé. ¿Un castillo? Hola, nens, què heu fet? Us heu portat bé? Sí. Doncs anem a classe. La que participarà a la següent prova és l'Anna de quart B. En realitat, la següent prova és una entrevista que farem nosaltres dues. Què vols ser de gran? Veterinari. Vale, doncs et posarem un vídeo.
Encara penses igual? Sí. Tranquil·la, pot ser que t'agrada. Què vols ser de gran? Futbolista. Doncs et posarem un vídeo. Encara penses igual? Sí. Tranquil, pot ser que ho veus. Els nens i nenes de primer s'han rigut molt, però als vídeos de por no els ha donat res de por. A la segona prova, que era la dels regals, hem esbrinat que els nens d'avui en dia són molt obedients perquè no han obrit els regals i resulta graciós veure com reaccionen quan algun regal no els agrada. Els nens i nenes que han estat al pati s'han comportat molt bé i han jugat tranquil·lament a la sorra. A la quarta prova, que era la de les entrevistes, hem esbrinat que els nens d'avui en dia tenen molt clar què volen fer i res els fa canviar d'opinió. Fins aquí el nostre documental. Doncs sí, ja s'ha acabat. Us deixem amb el següent programa. Adeu! Bon dia, benvinguts a Inforritmo. Ara passarem a Internacional. Red Bull, Batalla de Galls, Mavaca i Ken Mari són al Hast a Madrid. Els 16 millors concursants de tot el món són el 30 de novembre del 2019. Van cap a Madrid a concursar. La tailandesa Sirenton va ser la concursanta més bellesa del món. Ha participat a 52 concursos i aquest any és el seu perquè ha guanyat. Hi han participat 82 belleses de tot el món. Les fotos més boniques van ser al Jardí Botànic. El Jardí Botànic es troba en un carreró de Barcelona. A l'escola amb Sant Claver hi ha encarregats de pati. Són de pilota el Pau i l'Ibrahim, de ball la Núria, de ping-pong el Marcos, el Gelai, el Pol i el Quimet, de sorra el Dudu, l'Arnet, el Mijail, la Lucía i jo, de rodes l'Aitor, el Joan, l'Isaac i el Dylan i per últim de bàdminton, que són la Mariana i la Mireia. A les classes cada trimestre canviem de lloc per fer projecte. Fem el clas d'ollo, serveix per posar negatius i positius.
I ara anem amb Ripollet. A Ripollet hem ajudat a la LGTB. El 12 d'octubre fem la festa grossa. I a Ripollet, als parcs dels Pinetons han fet un skatepark i un bosc humit de 111 milions metres quadrats. Hola, ara us vaig a parlar de l'economia. El bosc humit ha costat 1,2 milions d'euros i el seu skatepark 150.000 euros. Marea pensionista al casal d'avis, del 7 d'octubre a les 7 de la tarda. Planes limitades i cal inscripció prèvia a casanatura@ripollet.cat. El pagament s'haurà de fer a l'OAC. Un cop inscrit val 10 euros i organitza la Casa Natura. Adreça a famílies amb infants de 4 a 7 anys val 4 euros. Ara es deixaré amb els esports. El Claver Alevia ha perdut contra el Pinetons i ha sumat uns 10 punts. El Barça ha guanyat contra el Granada 1-0 i ha sumat un total de 43 punts. El Futbol Sala Ripollet ha perdut contra el Saló 3-4 i ha sumat un total de 16 punts. El Futbol Sala Ripollet Alevive ha perdut contra el Montmeló 3-1 i ha sumat un total de 24 punts. El Futbol Sala Ripollet Alevive ha perdut contra el Natació Sabadell 5-0 i ha sumat un total de 21 punts. El Club de Futbol Sala Ripollet ha guanyat contra el Sabadell B 1-0 i ha sumat un total de 36 punts. I ara us deixem amb el temps. Benvinguts al temps de l'Inforripó. Avui a Catalunya farà plujós a Girona i Barcelona. A Lleida i Tarragona farà nuvolós. A Aragó farà nuvolós a Osca i Saragossa, però a Terol Pont de Bar. A Castella i Lleó farà neu a Sòria, Burgos, València, Àvila i Segòvia, però a Àvila i Segòvia pot sortir el sol. A Zamora i Salamanca farà plujós, però a Lleó farà núvols i clars i també a Valladolid. A la Rioja farà plujós. A Castella-La Manxa farà núvols i clars i plujós. A Andalusia farà núvols i clars a Huelva, Sevilla i Cádiz. A Jaén, Córdoba, Granada i Almeria farà plujós. Extremadura farà núvols i clars a Cáceres i Badajoz. A Múrcia farà plujós. A la Comunitat Valenciana farà plujós. Igual que a Astúries, Cantàbria, País Basc, Ceuta, Melilla, Illes Balears i Navarra. Però a Galícia farà solellat i núvols i clars. Adeu, fins una altra.